s'oferís un lloc de treball a una floristeria de València. La tasca a desenvolupar és la preparació de comandes de plantes i flors. L'oferta es fa de cara a la campanya de Tots Sants. L'empresa oferís un contracte a jornada completa en horari partit. El salari serà des de 1.000 a 1.100 euros. Es demana tindre experiència com a florista. Els currículums els han d'enviar al següent correu electrònic. S'ofereix un lloc de responsable de cuina. Es tracta d'una empresa de serveis socials i de la tercera edat. La funció és la coordinació de la cuina i l'elaboració de menús. S'ofereix un salari de 978 euros. El contracte és a jornada completa en horari partit. Es demana tindre formació professional 1 o grau mitjà en hostaleria i experiència mínima de 2 anys. L'empresa està ubicada a Sagunt. Poden enviar els currículums al següent correu electrònic. Thank you.